Bueno, són veí del Raval i són membres de l'Assemblea del Barri i a l'última Assemblea Pública van decidir fer-nos presents. Avui hi ha un Consell de Barri del Raval i si volem exigir a la regidora, que és molt greu que després de més de 20 dies dels fets que han succeït no hi hagi hagut cap manifestació, no hagi lamentat els fets. Pues volem, com veïns i veïnes, pues mostrar el nostre rebuig i demanar justícia per Juan Andrés. No? Mercè Oms, que encara, a 24 dies de la mort de Juan Andrés Benítez, encara no ha donat la cara, ni ha parlat, ni un segon, ni un minut, ni ha condemnat l'assassinat de Juan Andrés Benítez en mans de la policia del districte de Ciutat Vella, als Mossos d'Esquadra. Hem vingut aquí perquè, per lo menos, digui alguna cosa d'això i no només això. Hi ha molta més problemàtiques al barri, com la violència que estem patint tots els dies, indiscriminadament contra tothom que viu aquí, és la lluita contra la pobresa, contra les prostitutes, contra els immigrants, contra les persones que viuen al Raval. Aquesta no és la línia, la línia de la brutalitat i la impunitat. La línia perquè un poble sigui lliure ha de ser una altra que les que tenen vostè. La línia perquè un poble parli i parli com tot parlem ha de ser una altra i no la que vostè té. Però molt especialment per respecte al senyor Benítez i la seva família. I que hi hagi una acurada i rigorosa informació transparent de tots els fets que hagin ocorregut en aquest cas del Parlament. Han passat 24 dies des de la mort de Juan Andrés Benítez. Vostè, fins a aquest moment, no ha dit res. En aquesta sala hi ha molta gent que ha sigut afectada per violència policial. Ho sap o no? La jutgessa havia rebut un informe que prèviament ella mateixa havia encomanat del Cos Nacional de Policia en el que s'afirmava, i aquesta és la informació que nosaltres disposem, que en el procés de la reducció i de la detenció del senyor Juan Andrés Benítez, aquest havia estat colpejat fins a 5 vegades a la part esquerra del cap per part d'un agent del cos de Mossos d'Esquadra. No podem afirmar allò que afirma el Cos Nacional de Policia. No podem concloure que hi hagi hagut una mala praxi consistent en donar cops al cap al senyor Benítez en el moment de la seva reducció, en el moment de la seva detenció. Avui hi ha hagut, al llarg d'aquest dematí, l'hem conegut primer pels mitjans de comunicació i se'ns notificarà, evidentment, formalment, la imputació de 8 d'aquests agents. Per tant, en coherència amb allò que havíem expressat el dijous, nosaltres prenem una mesura cautelar, perquè no pot ser d'altra manera, de suspensió de funcions dels 8 agents que han estat imputats, atès que la imputació dels delictes, i ara queda per davant doncs, totes les garanties processals, quedi molt clar, pels delictes que se'ls imputen són greus.